Espectacular, me he quedado con ganas de más. Desgarrador. Doncs aquest llibre m'ha semblat molt emocionant i intens. Sorprenent, amb unes tècniques narratives fantàstiques. I què és realitat i què és fantasia? Tanta casualitat és possible? I només dir-vos que va ser una lectura molt lleugera, entretinguda, que m'ho vaig passar molt bé llegint aquest llibre, se'm va passar molt ràpid el temps y que al final que té em va fer estallar una mica el cap. Me flipa, me ha dejado sin comentarios y pues el mejor libro que he leído hasta ahora sin duda. Amb la intriga fins al final. Y la verdad que desde que empecé a leerlo, no lo había comprado yo para mí, se lo habían regalado a mi hijo y lo cogí y no pude dejar de leerlo. La verdad es que bastante interesante, intrigante y bueno, fue bárbaro, pero leí en muy poquito tiempo, la verdad. Aquest llibre ha estat una molt bona lecció. Intrigant, emocionant i captivadora. Un llibre amb girs inesperats. Entre dos blaus, un llibre espectacular sobre una història màgica que ocorre a les profunditats del mar. Intens, emotiu i captivador. He llegit el llibre Entre dos blaus i m'ha encantat. A més, no hi ha un protagonista, sinó hi ha molts personatges principals. Si voleu gaudir d'una obra trepidant i plena de sorpreses, no dubteu, Entre dos blaus, d'Arturo Padilla.